Modern és oci, és cultura. Cinemes Modern, més que cinema, et porta al Cine Europe. Tal i com us vam prometre, aquesta setmana ens ocupem de la Berlinale. I com ja sabreu, ahir a la tarda s'entregaven els preuats Ossos d'Or, les estatuetes que són guardons d'aquest festival. The Golden Bear for the best film goes to Nader and Simi. L'obra iraniana Nader i Simin, una separació, ha sortit gloriosa de Berlín. La pel·lícula es va emportar ahir els millors premis de la Berlinale, l'Os d'Or i els de Plata, les millors actuacions masculines i femenines. De fet, Nader i Simin arribava al festival com a film predilecte, tant de la crítica com del públic. La pel·lícula és el relat d'un matrimoni que pateix una crisi i que ha d'enfrontar-se a la censura social i als valors de la religió, tot plegat amb un cert regust de thriller. En la gala d'ahir es tornava a recordar el director Panahi. La malaltia del son de l'alemany Ulrich Kohler s'ha endut l'Os de Plata a la millor direcció. El perdó de la sang guanya el millor guió i la pel·lícula espanyola, també en la lluvia d'Iciar Bollaín, guanya el premi del públic. En aquesta 61a edició de la Berlinale hi ha hagut només 16 aspirants als premis, menys que l'habitual. La Berlinale d'enguany destaca també per una fortíssima presència de pel·lícules i també d'empreses de casa nostra. El català ha estat una de les llengües més escoltades a Berlín. Pa negre d'Agustí Villaronga i Escuchando al juez Garzón d'Isabel Cuixet són les més destacades, però no les úniques pel·lícules catalanes que s'han pogut veure a la Berlinale. Tot el que faig és per tu. El film de Cuixet, que de moment només ha pogut veure la premsa i els assistents al festival, és una defensa aferrissada al magistrat. Es basa en una conversa entre Garzón i l'escriptor Manuel Rivas, ara convertit en relat audiovisual. No podem canviar com som. Vine aquí, preciós! Pa negre ha arribat a la Berlinale després d'haver resat a Sant Sebastià, els Premis Gaudí i també els Goya. Alemanya no competia, però si ho hagués fet, potser hauria sumat més estatuetes. La història ens situa a la postguerra a Catalunya, entre vencedors i vençuts, de la mà d'un jove protagonista que haurà d'enfrontar-se a la veritat. No em pots deixar sola! Sóc capaç de deixar la meva mare? Per què no t'haig de deixar tu? Hauries d'haver triat millor, Florència. Jo ja en tinc de pare i mare. Una altra aposta catalana és Amador, de Fernando León de Aranoa. Amador. Allà, la Marcela, una jove amb problemes de diners, es farà càrrec de l'Amador. Però quan ja pensava que tenia la vida solucionada, l'Amador es mor i la deixa sense feina. Però com diu la sinopsi de la pel·lícula, la mort no sempre pot detenir la vida. Que la que te molesta és a ti. Més d'una desena de pel·lícules també tenen segell català. Entre elles, Mil cretins, d'Aventura Pons. Ai, Quique. He estat a punt de fer una bestiesa. O Bloc, de l'Helena Trapé, per citar-ne alguns títols. A banda d'això, moltes altres pel·lícules i projectes busquen col·laboracions, finançament o distribuïdores de l'European Film Market. És el cas d'una producció molt particular, Passi el que passi, el primer llarg de Robert Bellsolà. Autodefinida com a comèdia indie catalana, rodada en tan sols 12 dies i sense subvencions, parla d'un guionista que es proposa fer l'amor 4 vegades amb la seva dona. Però ja se sap que quan ens proposem el que sigui sempre surten entrebancs. I què fem amb la nena? Nena, li donem somnífers i a dormir. No siguis animal, home. Va, què? Ràpidet, doncs una pasca. El papi, m'està rentant el culet a la mami. Com a la pel·lícula de Cuixet, de moment els únics que s'han ofert a distribuir-la són estrangers. Així que si voleu donar-li un impuls perquè s'estreni a casa nostra, de moment podeu seguir els seus passos a internet. El treball és el pitjor que pot passar pel sexe. I ja per acabar aquest bloc de cinema català, l'últim dia de la Berlinale també ha servit per projectar una pel·lícula d'aquí. Jaume Collet Serra ha presentat avui mateix, tot i que fora de competició, la pel·lícula Unknown. Collet Serra ens proposa un thriller d'espies amb repartiment de luxe i molt bona crítica. Diuen alguns que amb Unknown, aquest director barceloní consolida el seu ascens a Hollywood. Però no tot han estat bones notícies des de Berlín, ja que per començar, aquest festival no ha pogut comptar amb la presència d'un dels jutges, un iranià que ha estat condemnat a 6 anys de presó per haver fet una pel·lícula crítica amb el règim de Mahmoud Ahmadinejad. També hem de destacar que s'ha robat una de les pel·lícules que havia estat crítica amb el Kremlin, que això sí, finalment sí que s'ha pogut exhibir.
La Potsdamerplatz de Berlín, centre neuràlgic d'una Berlinale que ja compleix 61 anys, ha vist passar durant aquests dies milers d'amants del cinema, estrelles i premsa. Però tot i aquest èxit d'afluència, la cerimònia inaugural va haver de celebrar-se sense l'assistència d'un dels membres del jurat, l'iranià Jafar Panahi. Una cadira buida amb el seu nom denuncia aquesta censura opressora i la retallada brutal a les llibertats plurals individuals. Però aquesta no ha estat l'única mala jugada dels governs que no autoritzen cap visió diferent a l'oficial. El documental Khodorkovsky, crític amb el sistema oligàrquic del Kremlin, ha desaparegut abans que pogués ser projectat. N'han robat l'original, dos discos durs i també altres ordinadors on s'havia muntat la pel·lícula. Poques setmanes abans també havien sabotejat el director. De totes maneres, els organitzadors del festival ja tenien des de feia dies una còpia de la pel·lícula que finalment han pogut exhibir. I és que hi ha gent, i especialment governs, que no saben encaixar cap crítica. En fi, aquesta setmana tenim nous festivals de cinema ben a la vora. Comencem recordant-vos la cita amb un festival del tot emergent que es fa a Glasgow. Projeccions, classes magistrals, tertúlies i tallers omplen aquest esdeveniment que tot just compleix 6 anys, però que promet molt. A l'extrem occidental del continent, Porto centra l'atenció dels cinèfils més entusiastes fins a aquells no tan entregats amb el Fantas. Ofereix anualment cinema per a tot tipus d'interessos i l'any passat va congregar més de 100.000 visitants. I enèsima cita als Balcans amb els Zagreb Dogs. Com indica el nom, ara aquesta regió tan interessant ens proposa un festival de documentals que recull produccions tant regionals com internacionals. També us recordem que si accediu al nostre web podeu guanyar entrades de cinema per anar als Modern i així veure alguna de les pel·lícules de la setmana. La cartellera. No puedes esconderte. El juego tiene unas nuevas reglas. Fa pocs mesos arribava la 6 i ara ja tenim aquí la 7 i en 3D. A l'última entrega de So, un grup de supervivents del joc recorren el gurú de l'autoajuda, Bobby Dagan. El fet és que més endavant veurem que aquest home no és tan benevolent com sembla. Habías visto algo igual. I era una història basada en fets reals que desmunta un tòpic. Las carreras de caballos son demasiado para las amas de casa. La Penny hereda del seu pare un estable de cavalls de curses i està disposada a demostrar que pot aconseguir un repte gairebé inabastable. Tres carreras en cinco semanas. Nadie lo ha conseguido desde hace 25 años. Pressionada pels deutes que acumula, ella s'hi esforçarà alhora que manté la compostura davant les injúries dels homes que conformen el món dels cavalls. Están a punto de ver algo que no se había visto nunca. La història és ben simple i alhora esgarrifosa. Un home atropella un noi i davant la desesperació desapareix del mapa. Mentrestant, la víctima mor i el seu pare vol que es faci justícia sigui com sigui. El cas és que es comet un error i es jutja i tanca a la presó la persona equivocada. Un altre noi que haurà de carregar amb l'ira del pare que s'ha quedat sense fill i de tota l'opinió pública. I als cinemes Modern podràs veure... I had the craziest dream last night. About a girl who was turned into a swan, but her prince falls for the wrong girl and she kills herself. Arriba una estrena de què no es para de parlar, Black Swan, que ens arriba sota el nom de Cisne Negro. La Nina l'han escollit per ser la protagonista del Llac dels Cignes, el proper muntatge de la companyia de dansa en què està. Our new swan queen, the exquisite Nina Sayers. Però de cop i volta hi ha una nova incorporació al grup, la Lily. Ella ho fa molt bé i la Nina se sent incòmoda. What's she doing here? He made me your alternate. La incomoditat es converteix en una ànsia i cada cop es menja més el coco. Fins que li agafen unes paranoies que la porten a connectar amb el seu costat més obscur i amagat. She's after me. Bienvenidos al centenario de Jellystone! La sèrie de dibuixos de l'os Yogi salta al cinema. Ho fa amb molta gràcia i amb ganes de fer-nos gràcia. Veurem com en Yogi i el seu amic inseparable, Bubu, se les empesquen per fer-ne de grosses i, sobretot, per aconseguir menjar sense pagar de les formes més enginyoses i impensables. Estoy bien! Tot això en plena naturalesa i acompanyats del guarda del parc de Jellystone. Los osos deberían evitar a la gente, no estar alrededor robándole su comida. Bubu y yo nunca pensaríamos en arruinar un día de campo familiar. Uy. I ara ja ho sabeu, vigileu la cistella quan aneu de pícnic i visiteu-nos al nostre web per estar connectats amb l'actualitat dels festivals de cinema d'Europa. Ens veiem la setmana vinent.